El Centre d'Esports L'Hospitalet ha derrotat l'Oriola per 3-1 en un molt bon partit dels homes de Miguel Álvarez. A la primera part, Sergio Cirio ha obert el marcador al minut 19 després d'una bona assistència de Cristian Alfonso. L'Hospi ha tingut el control de la pilota en tot moment i al minut 25 ha estat el mateix Alfonso qui després d'una bona jugada personal ha aconseguit el 2-0. Però els riberencs no han sentenciat el partit i a la segona part una errada de Santa Cruz l'ha aprofitada Florian per retallar distàncies. L'Oriola ha crescut amb aquest gol, però després d'uns minuts d'incertesa, David Coromines ha marcat el definitiu 3-1. Amb els 3 punts d'avui, l'Hospi ja és 9è. El partido ha sido de ida y vuelta, pero a nosotros no nos interesa esos partidos de ida y vuelta. Cuando se rompen no interesa porque tenemos mucha velocidad y mucha calidad. Lo que pasa es que tenemos que acabarlo. Nos ha faltado acabar la cantidad de ocasiones de gol que hemos tenido, asociarnos más en momentos determinados y que no sufrir, porque al final te meten el 3-2 y sufres un poquito. Hemos salido muy bien, con muchas ganas. Y bueno, hemos hecho el primer gol pronto y a partir de ahí ya hemos tenido más confianza y bueno, creo que ha sido una primera parte muy buena. I un cop finalitzada la 28a jornada del grup 3 de segona divisió B, així és com queda la classificació. El Sabadell és primer amb 50 punts, seguit del Badalona amb 49, l'Alcoià és tercer amb els mateixos punts i el Sant Andreu quart amb 46. Com us dèiem, l'Hospi passa a novena posició amb 40 punts. En zona de descens, la Gramenet Milà, el Mallorca B, l'Alzira i el Sant Boià.